Un any més, la diada de Sant Jordi a Cardedeu la podíem trobar concentrada al centre de la vila, entre les places Ensem Claver, plaça de l'Església i Sant Corneli. Normalment, com altres anys, les parades de Sant Jordi les podem trobar el dia 23 d'abril i també dos dies abans de la diada. Però aquest any les parades de dilluns al matí es van haver de retirar pel fet que no es va canviar d'ubicació al mercat municipal. Al centre de Cardedeu la massificació de gent es va concentrar cap a la mitja tarda del dimarts i enguany els productes més destacats van ser les parades i roses amb l'estelada. Alguns dels paradistes ens van explicar quines eren les novetats d'enguany. Pues ara, fins ara, a primera de la tarda, ha sigut el Victus en català i el de l'Albert Espinosa, tant en català com en castellà, més en català per això. Aquests més o menys, ara són els que són més venuts. Hi ha la Sílvia Soler, que també li va al darrere, però aquests dos són els que més s'han venut ara mateix. És un dels llibres que, de fet, ja es va començar a vendre molt abans de Sant Jordi i fins i tot quan va sortir és Victus, que ara ha sortit l'edició en català i n'hem venut molts en castellà i ara sobretot en català. I també els premis, el Premi Sant Jordi, que és el Màrius Serra, i la Sílvia Soler amb el Premi Ramon Llull. Bé, en quant a cuina, per exemple, un clàssic és la cuina catalana, que cada any surt molt. També aquest any els formatges de Catalunya, que és un llibre molt bonic estèticament, però també és molt didàctic amb el tema de la fabricació de formatges. Bueno, jo potser et diria que es veu que la gent s'espera molt el dia de Sant Jordi a comprar el llibre, que abans potser en compraven abans i després tornaven a venir, i ara la gent decideix comprar el llibre de Sant Jordi, fins i tot hi deu haver gent, evidentment, que no el compra, que el compra més baratet i que és el tret de... per desgràcia que la crisi ens dona de distintiu. Sembla que com a afluència de públic així és igual que l'any passat, diria, el temps més o menys semblant. I, bueno, potser l'única diferència, potser hi ha molt llibre aquest any de tema polític o d'actualitat, de tema de la crisi, i, bueno, el parlo de més va bastant igual. A més, enguany i com a novetat, l'equip de Televisió Cardedeu ha posat la seva parada amb l'objectiu de captar més socis i presentar el projecte Verkami sobre la memòria històrica oral del poble.